Saba Aparcaments, empresa del grup Saba Infraestructures, fa un pas més en la seva capacitat de gestió de la mobilitat urbana amb la implantació a Espanya del sistema d'accés i pagament Via T. La seva visió i capacitat de dissenyar i implementar sistemes innovadors consoliden Saba com a marca de referència en la gestió d'aparcaments. Via T és la marca comercial a Espanya del sistema d'accés i pagament mitjançant un dispositiu electrònic OB, On-Board Equipment. Aquest sistema és el que actualment s'utilitza a les autopistes. El vehicle del client té instal·lat un dispositiu que emet un senyal que és detectat tant a l'entrada com a la sortida de l'aparcament, calculant el temps i valor de l'estada de forma instantània. A través del control electrònic envia el càrrec directament a l'entitat financera del client. Avantatges: excel·lència en el servei, major fluïdesa i capacitat d'accés, pagament electrònic, seguretat i garantia, estalvi de carburant, més agilitat en arrencades i aturades, reducció d'emissions de CO, eliminació de residus en forma de paper, entrada sense tiquet. Des de fa anys, Saba treballa en aquest sistema d'accés i pagament per estendre'n la seva implantació de forma progressiva a tota la seva xarxa mundial. Es constata la creixent tendència de clients que trien abonar l'aparcament a través del sistema AOB. Saba Aparcaments és la primera companyia en oferir als seus clients aquest innovador sistema d'accés i pagament, que permet beneficiar-se de polítiques comercials i de fidelització com descomptes i promocions. Saba aposta per l'evolució tecnològica aplicada a les ciutats, Smart Cities, amb solucions que permeten millorar la mobilitat urbana a través de l'ús de l'aparcament com a eina de gestió sostenible i de fàcil desplegament en la pacificació del trànsit. Amb presència a 6 països, Saba es dedica a la gestió d'aparcaments des de 1966, gestionant més de 140.000 places repartides entre 200 aparcaments. Saba Infraestructures, grup de referència en la gestió d'aparcaments i parcs logístics, aposta per la innovació, la tecnologia, el servei i el desenvolupament constant de nous productes i serveis.